Barcelona ha restituït la memòria històrica del qui fou un dels grans compositors del segle XX, el també teòric i pedagog d'origen vienès Arnold Schoenberg. Ho ha fet amb el descobriment d'una placa promoguda per la Comissió de la Memòria Històrica a la casa on Schoenberg va viure d'octubre de 1931 a juliol de 1932, abans de marxar als Estats Units. Són els últims temps que hi va poder viure amb llibertat a Europa, abans de poder anar-se'n, diguem-ne, cap al nou món. Ell va veure molt aviat, amb aquesta dimensió de visionari, que els esdeveniments al seu país, a Europa, el nacionalsocialisme seria un fenomen terriblement devastador. No tothom ho va veure en aquell primer moment, ell ho va veure i realment va emprendre de seguida que va poder el camí cap a l'exili. Renovador absolut del llenguatge musical, Schoenberg va aconseguir relligar el nom de Barcelona al dels creadors més il·lustres. Res més que refermar el compromís de la ciutat de Barcelona, en recordar, a través, en aquest cas, de la Comissió de la Memòria, recordar el seu passat, perquè una ciutat no és res més que la suma de les memòries, i refermar el compromís d'aquesta ciutat i d'aquest ajuntament en particular envers la cultura i el coneixement, en aquest cas, envers la música. El compositor va introduir la tècnica dodecafònica que utilitza sèries de notes i que el va situar com el gran innovador de l'època.